El Centre d'Estudis de la Conca de Barberà neix l'any 1978 des del Museu Arxiu de Montblanc i Comarca com una secció. Posteriorment tindrà estatuts propis i independents, però neix com una plataforma d'estudiosos, d'investigadors, de cara a difondre la recerca, la investigació de primera mà de la comarca. Potser el pintor, l'artista més tractat ha estat en Palau-Ferrer. L'any 2013, a la placa de treballs número 31, hi ha un treball de Francesc Marco Palau, que és Montblanc i la Conca de Barberà, el pintor Matías Palau-Ferrer, imaginari, obra i referència. Una persona que vulgui fer un treball sobre Matías Palau-Ferrer pot ara consultar fàcilment aquests treballs de forma gratuïta. En certa manera, podem estar molt contents de totes aquestes col·laboracions i esperar que en el futur n'hi hagi més.